Sabies que en les carreres STEM només del 30% dels estudiants són dones? Sabies que en les carreres relacionades amb les cures hi ha 2 xics per cada 8 xiques? I com podem acabar amb la bretxa de gènere perquè això, Es convertisca en això. en els últims anys, s'han dut a terme moltes iniciatives per a promoure l'estudi de carreres STEM. Com per exemple, campanyes de sensibilització mostrant dones expertes en aquestes àrees. Materials educatius sense biaix. Xerrades amb expertes STEM. Beques per a dones en carreres masculinitzades. Nosaltres creiem que, perquè la paritat siga més real i efectiva, també és necessari. Promoure les professions relacionades amb les cures entre els homes. Per això proposem activitats pel desenvolupament de la intel·ligència emocional en tots els nivells educatius. I com fem això? Activitats d'autoconeixement. Exercici d'empatia. Activitats de resolució de conflictes. Per últim, I més important, comptar amb el suport de les institucions.